Estem aquí, al mig de Barcelona, al Semproniana, a la cuina de la Parellada. Què ens has cuinat, Ada? Mira quina meravella de sardines en escabetx. Uau! Sardines d'aquí, eh? Per descomptat, sardines de proximitat de Barcelona, del Port de Barcelona, que encara queden 9 barques. Mira, el que fem és assecar una mica aquestes sardines, perquè si no després absorbeixen molta farina. Ja veus, són sardines de totes mides. Aquí la diversitat està garantida. Les assequem bé, així no absorbirà tanta farina i després no embrutirà tant l'oli. I a més, així és la manera de mirar-te-les una a una, si queda una miqueta de tripa o així. La sèrie que estem gravant se diu A poc a poc i tracta sobre l'esport des d'una mirada tranquil·la. Jo vaig fer atletisme durant molts anys, vaig competir, i la sensació que em queda al final és una mica de... Al final l'important també és la salut, fer esport per salut, i no tant l'obsessió que moltes vegades tenim en aconseguir unes metes concretes. Clar. Quan ja passes d'esta part, que és una mica el que m'ha passat, no? Comences a fer esport per gaudir. Sí. I l'esport té moltes vessants. Una d'elles, l'alimentació. Molt important en l'esport. I avui que estem amb tu, expertíssima en aquestes coses, molt més que jo. Ja les hem salat, has vist, i ara bàsicament el que fem és enfarinar-les i per després poder-les fregir. És important enfarinar-les i colpejar-les perquè no quedin superplenes de farina. Sí, jo estic molt a favor de que l'esport és necessari dintre de la nostra pla d'hàbits saludables. Però jo ara és veritat que tu en dius des d'una manera tranquil·la i jo en dic més aviat transformar la paraula esport en activitat física. És importantíssim incorporar l'activitat física a la teva quotidianitat. Ens sembla que per fer esport hem de vestir-nos específicament, anar a un complex esportiu, vull dir, apuntar-nos a un tal, i sincerament crec que podem fer activitat física en la nostra quotidianitat integrada gairebé sense canviar-nos de roba. Pujar escales, caminar fins a la feina... Tenir una mica en compte en cada moment, no? Sí, jo per exemple tinc una feina molt activa, jo em moc molt, per tant és veritat que va ser una de les raons per les quals vaig abandonar l'esport. Jo era una, diguéssim, obsessiva de l'esport, és que a més em satisfà moltíssim el cansament físic, que em sembla que és el complement ideal al cansament intel·lectual. Tot i haver-les assecat molt bé, si les massego, em quedo amb les mans brutes. Llavors la manera d'enfarinar amb garanties és movent el pot, piques i ja està. Per tant, jo penso que l'activitat física ha de ser imperant a la nostra quotidianitat. O sigui, has de pensar cada dia, he fet activitat física, m'he mogut, he anat... I llavors, si no l'has fet, hauràs de fer-la de manera específica. És a dir, hauràs de vestir-te d'esport i sortir a córrer, a caminar, a moure't, a fer pilates, el que tu diguis, però alguna cosa hauràs de fer. T'explico la meva història esportiva. I tant. D'acord? Ja la meva mare era molt esportista. Va ser esquiadora, avant la letra, que diuen així els pedants, o sigui, ja abans que tothom fos esquiador, ella ja anava a esquiar a la Molina i sempre era molt activa, corria molt pel carrer. Nosaltres ens costava atrapar-la, perquè era una dona extra... Nosaltres li diem un cul inquiet, no? Sí, i ella sempre ens deia aixeca el cul, vinga, amunt, activitat. Era molt activa, molt activa. I va tenir 8 fills, nosaltres som 8 germans. L'activitat cada any haurem 8 fills. Sí, 8 germans, i a més ella treballava tot el dia, treballava moltíssim. I ho va heretar una de les meves germanes, una mica més artística, perquè era ballarina. I com que aquesta germana estava tan absolutament encisada per la dansa, va acabar fent INEF. Clar. I va acabar muntant un gimnàs. La meva mare, per tenir-me entretinguda, vés al gimnàs. I així vaig passar tota la meva infància, anant al gimnàs perquè era com una guarderia per mi. I vaig fer molta gimnàsia rítmica, perquè hi havia unes classes de gimnàsia rítmica i a mi m'encantava, fins al punt que vaig anar a campionats de rítmica i la rítmica tot el dia va estar. Quan ja vaig ser més gran, ja aeròbic.
fins al punt que em vaig treure el títol de monitora d'aeròbic. Així ets monitora d'aeròbic. Soc monitora d'aeròbic. Vaig venir a estudiar a Barcelona, estava aquí a Barcelona, doncs què passava? Que com que jo era un estudiant, no tenia ni un duro, doncs no em podia pagar un gimnàs. Llavors em vaig oferir a fer de professora d'aeròbic i així es feia esport sense pagar. Què et sembla? Molt bona idea. Bueno, més aviat cobrant. Bueno, ara ja tinc una mica l'aeròbic una mica rovellat, però sí que m'ha quedat, doncs, el coquet de sempre l'activitat física. Llavors, és veritat que ja després quan vaig obrir el restaurant, perquè... Doncs, a quina edat el vas obrir? Als 25. 25, eh? Perdona que fem un incís amb tota la meva història esportiva, però t'explico que el fregit no és una mala tècnica, perquè molta gent considera que el fregit no és saludable. El que no és saludable és el mal fregit. El mal fregit. Quan vaig obrir ja tenia prou lío, no em vaig dedicar, no vaig fer esport ni res, durant uns anys, fins que després ja vaig tenir les criatures, quan ja van començar a ser més grans, vaig dir, jo necessito un esport que em motivi. I llavors, per mi la competició, perquè també sóc ambiciosa i m'agrada molt competir. De manera que jo de petita havia fet tenis i feia gràcia això del tenis, i vaig recuperar el tenis i m'ho vaig passar molt bé, però com que era molt dolenta amb el tenis, sincerament. A vegades us agraden coses que no se us donen bé, però... Bueno, no, sí que no se'm donava pas malament, però no en sabia massa, em faltava raqueta. Ho compensava amb molt d'interès. Tant d'interès amb el tenis, jo ja tenia 40 anys i em lesionava molt. I vaig haver-ho de deixar per lesions, perquè tenia els isquios a l'inrevés, i aquí és quan em vaig adonar que l'esport no passa per davant de la salut. Saps? L'esport és un complement de la salut. Més bé al revés, no? L'esport per a tenir salut, si canvia la cosa i és al revés, exacte, ja és un problema. I malauradament vaig haver de deixar el tenis perquè sóc massa competitiva i no podia suportar la idea de no lluitar. I em vaig passar a una competició contra mi mateixa, que és la natació. Perquè em van recomanar que per continuar una activitat física amb els isquios totalment trencats i destrossats, només podia fer natació. Ho recomanes moltíssim, eh? Jo ho vaig provar i al principi m'avorria molt, perquè la natació és extremadament avorrida. Per mi era un moment zen, perquè m'ho prenc així, com un moment molt de reflexionar, de trobar-me a mi mateixa, que l'esport té la virtut de que hi ha tantes maneres de fer esport que tu pots trobar-te un esport per cada moment de la teva vida, per cada situació, per cada circumstància, no? Ara posarem aquí uns alls, aquests són molt grans, mare meva. Uns alls. Així en la pell i tot, Sí, en pell i tot. Ah, vale. La pastanaga i la ceba, la ceba que la tinc tallada. I posarem també uns grans de pebre negre. Abans em parlaves un moment sobre que quan tens un hàbit, llavors quan falla ho trobes molt a faltar. I llavors la teva mare et diu, vés a córrer, perquè estàs insuportable. Sí, però molt. A mi em passava, o sigui, la natació era un hàbit. I si no hi anava, podia estar, un dia ho aguantava, però dos em neguitejava. I el meu home sempre em deia, vés a fer natació perquè estàs insuportable. Estàs insuportable, necessites una mica de natació. Van passar els anys, potser vaig estar 10 anys, anant cada dia pràcticament, se'm nota perquè veig les fotos, estic forta, Sí, estic forta. I a veure això, te veus bé, te sents bé... És com que totes les vessants... Tot i que la natació m'agradava molt, però em vaig començar a adonar d'una cosa, que és que anava molt arrossegada per la vida. I és perquè l'aigua calenta i la pressió baixa, que suposo que amb l'edat s'ha anat accentuant, la natació m'invalidava la resta del dia. Estàs cansada. Estava molt cansada. Primer no ho entenia i ara hem fet una anàlisi amb els anys i dic que això és la menopausa, no ho sé. És el que diem, no? Passava de ser per salut a afectar-te la salut. Afectar-me. És curiós, perquè vaig començar a buscar excuses per no anar a natació. Si al principi era al revés, no puc fer una reunió perquè després deia no puc anar a natació perquè tinc una reunió. I quan me'n vaig adonar... Aquí te'n dones compte, no? Sí, va passar això del Covid, va ser quan ja no vaig tornar mai més a natació. Llavors què? Vaig perdre l'hàbit. Finalment de la història ho vaig deixar estar. Em vaig donar de baixa del club i ja no he tornat a fer esport. Per això...
insisteixo en que hi ha moments a la vida per tothom, vull dir, tothom té aquests moments, però el que és molt important és l'activitat física. En el moment en què jo tingui una activitat sedentària, recuperaré l'esport. Què vol dir? El mètode. El mètode i la rutina. Vi blanc. I, evidentment, no serà un escabetx si no porta vinagre. Vinagre. No gaire, jo no sóc molt avinagrada. Hem de deixar que redueixi lleugerament, evapori una mica l'alcohol i continuar. Ja se sent l'oloreta, El vinagre, sí, és molt... Veus, està fent ja la salseta. Volia preguntar pels llibres que has escrit. Clar, estem parlant de menjar, de salut. Moltes persones, ja no per mal, sinó per desconeixença, cuinem el que trobem. Vinga, això, aquí, allà. I potser es perd una mica la qualitat del menjar que et fas. No? Una mica... Ara, últimament, estem cuinant molt... sushi, no sé què, la cuina catalana. Això sí que ho hem de preservar. Llavors, en els llibres, quan escriviu, els que cuineu llibres de cuina, jo crec que és un moment important en què se preserva les coses que són d'aquí i les coses tal com s'han fet. Cuinar és possible malgrat tinguis la vida que tot t'ho impedeix. Hem d'incorporar la cuina com hem d'incorporar l'activitat física. És una qüestió de responsabilitat. Tu el que hi poses en el cistell sempre té impacte. Encara que et sembli que el teu impacte al ser tan poca gent a casa o a vegades tu sol és minúscul, tots els petits impactes de tothom sumen i fa que realment sigui molt, molt important, no? I la manera més efectiva per no haver-te d'estar tota l'estona repensant el que hi poses al cistell com impacte, doncs és comprant de proximitat. Per què? Quan tu poses un tomàquet de proximitat en el teu cistell, generes un impacte positiu, com et deia, social, econòmic i mediambiental. Econòmic és evident, perquè si compres el tomàquet del productor local, doncs serà ell que rebrà aquests dinerets i no una multinacional o tota una sèrie de baules de la cadena alimentària de molt lluny. Impacte social? Doncs sí, perquè si tu apostes per producte de proximitat, aquella persona que viu en la zona rural infrapoblada continuarà vivint-hi perquè estàs contribuint a mantenir el seu lloc de feina. I justament ara ho tenen molt difícil, També estàs mantenint uns oficis i impacte mediambiental perquè quan tu compres formatges d'artesans del Prepirineu i el Pirineu, estàs mantenint un paisatge. Igual passa en el delta, no? És a dir, totes aquelles zones dels aiguamolls, si nosaltres, els arrossars... Ara estan en perill, perquè les aiguades que estan havent, entra tota l'aigua... Bueno, doncs allò ha d'estar cuidat, i l'única manera de cuidar-ho és explotant-ho. Per tant, imagina't, quan tu poses un arròs del delta en la teva cistella, quines repercussions que té, en comptes que posis un arròs xinès. Vale, això ja ho tenim, vinga. Posem una mica d'aigua i serà el moment de posar unes fulles de llorer, els aromes, saps? Sí. I el pebre vermell. Pebre vermell que no se'ns cremi, importantíssim. Ho barregem, posarem les sardines. Les sardines és que han d'anar cobertes, Les deixarem coure una miquetona. Hem de deixar menjar el bocatge, hem de deixar de menjar salmó. El salmó és el peix més venut de Catalunya. A Catalunya, A Catalunya. És el salmó. És fort. És fort. Per què et penses que t'he fet sardines? Perquè les sardines, que nosaltres ara estem a Barcelona, Sempronianes on som, està a Barcelona, és la pesca més abundant del port de Barcelona. Però es llença. Mentre llancem les sardines, que són riques en omega-3, comprem salmó perquè és rica en omega-3. Que estem important salmó i estem llançant sardines. Per tant, senyors i senyores, feu sardines. Perquè els nostres nens no enyorin, quan siguin grans, el sushi de salmó, el sashimi de salmó, i el bocat, el sashimi de salmó i el bocat, sisplau, feu sardines en escabetx. Nerea, has de fer els honors, has de tastar les sardines, que sàpigues que l'endemà són més bones, però ara no ens podem esperar aquí. Mira que bonic, mira. En el suquet, Mira, quin suc tan bo, és preciós. Vinga, a tastar. Que afortunada, Home, gràcies. A veure, Ada. Això el que has de fer és, has de treure l'espina. A veure...
Això, vigila, no et mengis espines. Ai, Nerea, que t'hauré d'ensenyar a menjar una sardina. Això si ho veu ma mare em dirà, ai, mare, esta xiqueta no sap ni menjar. Així, ho tinc. Vigila amb les espines, és l'única cosa que has de vigilar, les espinetes. Però... 1, 2 i 3. Ai! Aquí teníem l'èxit assegurat. Boníssim. Les receptes tradicionals no fallen mai. Està boníssim, de veritat, Vaig, ja està. Sí, fes. Sí, Ada, ha estat un plaer. Tot sigui per l'activitat física i la bona alimentació. I tant!